Hola a tots, com a jurat de la DOP Siurana, el que espero de tots vosaltres, i ens faria molta il·lusió a tots plegats, és que enteneu l'oli com un producte molt important, un producte bàsic a la cuina, no? Un producte que fa que cada plat, que cada detall pugui ser determinant, no? Que ens dona aquestes característiques especials en quant a aroma, en quant a gust, en quant a sabor, inclús en quant a textura, no? L'oli d'oliva a la meva cuina ho és tot. Sense ell jo no puc començar a cuinar. Per tant, diríem que sense aquest producte la meva cuina és zero, no existeix. A banda d'això, és la base de la nostra cultura culinària, perquè forma part de la tríada mediterrània, que és l'oliva, el blat i el raïm. De manera que dir-vos que sense aquest producte la nostra cuina no té sentit, no té sabor, no té història i no té futur. És raríssim que a la meva cuina hi entri un oli que no sigui oli d'oliva. Però és que sí, quan hi entra l'oli d'oliva, que és gairebé sempre és oli d'oliva verge extra. És un tresor que tenim aquí a tocar, és un tresor que produeixen els nostres pagesos, les nostres almàsseres, que saben, perquè és una tradició mil·lenària, com s'ha de fer de la millor manera. I llavors resulta que tenim un producte amb unes propietats gustatives, saludables, gastronòmiques, aquí a tocar, però a vegades anem a l'altre producte del món a buscar-ne de semblants i que no cal, perquè la proximitat també és un valor. Explicar-vos que l'oli a casa nostra és aquell producte essencial, completament necessari des del minut 1 a l'hora d'elaborar qualsevol plat, qualsevol recepta. Estem al Baix Camp, estem rodejats d'oliveres, estem parlant d'un producte molt bo, és un producte completament saludable i és un producte que representa el nostre territori. Els bons cuiners en realitat diuen que sempre la bona cuina és de producte, perquè sempre ha de partir d'aquells ingredients que són capaços de fer el millor plat. En aquest sentit, l'oli d'oliva és essencial per tot això, és un dels nostres ingredients bàsics, hem de conèixer-lo, hem de saber-lo valorar, saber tastar i saber utilitzar en tots els plats, sigui a l'hora d'amanir, sigui a l'hora de saltejar, sigui a l'hora de fregir, sigui a l'hora que intervinguin alguns dels nostres guisats, salses, emulsions, etc., perquè ens aporti tot aquell valor que només l'oli d'oliva verge extra ens pot acabar de donar.